La gent més sensibilitzada per allò de la vida política en general ha viscut avui més de 8 hores de debat parlamentari a l'interior del Palau de la Carrera de Sant Jeroni de Madrid, en què s'han girat totes les cartes i hem vist el semblant real de les senyories de la dreta i de la ultradreta parapetades darrere de les seues pròpies màscares. Ara sembla que s'ho han dit clar i ras, doncs estaria bé aprofitar el temps per actuar en favor de la societat del carrer, aquella que no disposa de vivenda digna, la que no té un treball per poder viure, la que necessita l'atenció mèdica extraordinària degut a la seva malaltia, aquella a la que li calen atencions psiquiàtriques o nutricionals. Ara que s'ho han dit tot, convindria aplicar polítiques allunyades del rearmament generalitzat, capaces de blindar polítiques socials i educatives i sanitàries i culturals i d'investigació, perquè la democràcia ajuda tots els territoris peninsulars a créixer globalment i en les nostres singularitats.